este centre social que està així en el carrer Germanies, en el cantó de Sant Valeriano. Això era l'antiga tesoreria de la Seguretat Social, on poder atendre des de serveis socials a totes les famílies, a totes les persones que acudixen a aquests serveis i per atendre-los en les millors condicions possibles. Al final, el que tenim que fer i el que estem fent des de l'Ajuntament de Torrent és millorar l'atenció, crear més espais per a que aquesta atenció se millore i al final augmentar la qualitat de la prestació del servici. Era necessari perquè teníem un dèficit prou gran d'espais, de centres, de despatxos i sobretot teníem una necessitat molt gran de poder adequar-los perquè siguin espais amables per a poder atendre a les persones. Tenim punts importantíssims, a més això forma part dels projectes de l'EDUCI, estem ja treballant en l'empresa que ja està fent l'obra i el pla d'execució és el que marca el propi projecte, té que estar acabat a final d'any i anem a estar damunt de que el projecte s'acabe, que estiguen les millors condicions i que els torrentins puguen estar ben adesos en un espai que jo crec que és el més digne que se pot oferir en aquests moments per a tota la ciutadania.